El rodó i típic rellotge de basar o de botiga d'objectes d'ocasió sentenciava penjat de la paret cada segon que era transcorregut en aquella biblioteca de Poblet, fent ressò patent de la seva existència per cada refotut racó, cantonada i forat d'aquells prestatges plens de llibres. Cada lloc de treball restava perfectament il·luminat per un zumbeig imperceptible que era extremadament molest en ser advertit, per exemple, per un adolescent amb una carència important de la capacitat de concentració. Terratrèmol! Aquell ininterromput compàs estava esgotant ja l'escassa paciència d'una ment privilegiada que intentava elaborar una teoria en què es pot eliminar la malaltia a través de l'equació de Schrödinger, atribuint la responsabilitat de la seva BTF a la intrusió d'aquell complex i genial mecanisme que assetjava el seu espai personal de concentració. Ai, Déu meu! Mentre que el seu ego li deia que el seu treball era molt més important que els sobreesforços d'una pobra dona en situació d'atur i de 55 anys per quadrar els comptes familiars i estirar uns precaris 150 euros per poder vestir i alimentar 5 famèliques boques. Això és quelcom que l'infeliç encara el feia creure més intel·ligent. En Julià emprenia un dels seus viatges, després d'haver reposat les seves ales uns segons a l'agulla dels segons i d'haver estat a punt de caure a l'enorme abisme que aquells escassos 2 metres que hi havia fins al terra suposaven per ell. El peresós viatge d'aquell petit aventurer va canviar el rumb cap a la porta d'accés per l'arribada d'un grup de nens i nenes que estaven a la recta final dels estudis de primària i anaven a preparar-se pels exàmens finals. Mai aquell so, fruit de la felicitat infantil, li havia resultat tan odiós a un home que tenia la ment més negra que la seva indumentària. Els hi arrencaria el cap un a un i després m'hi pixaria perquè els hi cogués. Què esteu fent? Merda, això no aconseguiré mai el premi. Retallar... No puc. No puc estirar més. Déu meu, com ho faré? No quedaran mai aquests mocosos? S'havia de copiar això. Tampoc escolto gaire.
Gabriel? És hora de tancar, vés recollint, sisplau. Però... Tics, tacs, toc. Obsessions i desesperació culminats en un ring i el catacloc de l'esfèric rellotge en caure de la seva privilegiada posició, quedant silenciats era l'esvalot que va desocupar l'edifici. Amb els fluorescents ja tancats, només van quedar les passes de la bibliotecària. Encreuant el llindar de la porta, va tancar deixant pas a un silenci sepulcral i meravellós que va honrar el difunt i li va concedir el plàcid repòs que es mereixia en la seva trista mort a les 13 hores, 6 minuts i 7 segons i mig d'edat. El jove universitari va quedar vergonyosament com a tercer finalista en el concurs de ciències estatal i va començar l'especialització amb un historial de matrícula d'honor. Amb molt recel i empassant-se l'orgull, la dona de 55 anys va demanar, una vegada més, diners als seus pares, que havien sigut 2 peixos grossos de la banca catalana. Aquella colla de nens i nenes van accedir sense problemes a l'institut, on els n'hi esperaria un reguitzell de ben absurds. Els nois de la taula dels moviments sísmics, que feien un important treball sobre la literatura romàntica, van deixar tota la classe embadalits amb la seva exposició, en què van aprofitar aquella ridícula situació a la biblioteca. I la competent bibliotecària, submergida de ple en la monòtona rutina, tornava cap a casa seva tot remugant per la baixada de sous d'un 5%, on s'oferia una amanida tristament condimentada i un plat de caldo de te d'abric, tot mirant un reality show protagonitzat per masclistes, fatxes i mestresses de casa no gaire habituades a treballar i amb un notable mal geni. El rellotge havia lliscat, acabant de caure amb tan mala sort que la pila es va recol·locar, tornant a activar aquell odiós mecanisme als pocs segons de l'abandonament del lloc del sinistre, on la dona de la neteja va passar ple de productes químics d'higienització amb solemne trapasseria i un drap de cotó per on reposava l'inert petit cos alat. Pobre innocent! Aquell final va succeir sota la ja relaxada, però atenta mirada de l'home de negre que aquella nit ja podia descansar tranquil, sabent que les restes de l'única víctima mancada de futur havien sigut retirades i degudament netejades, com és correcte, de l'interior del recinte i el seu mobiliari.